Avui recordem 5 artistes de la nostra cultura nascuts un 16 d'agost. Rafael Masó i Valentí. 1880, Girona. Arquitecte i una de les figures més destacades del noucentisme. La seva obra va transformar profundament l'arquitectura de Girona i del seu entorn. Silvestre Blasco i Baquer. 1887, Torroja del Priorat. Escultor i creador d'imatgeria religiosa que va desenvolupar una important carrera internacional. Va deixar una empremta especialment destacada al Brasil, on va realitzar nombroses obres monumentals. Josep Maria Sagnió i Vidal. 1890, Barcelona. Arquitecte conegut especialment per continuar i completar el temple expiatori del Sagrat Cor del Tibidabo. Va formar part d'una important nissaga d'arquitectes vinculada a la transformació de Barcelona. Isidor Casanovas i Mercader. 1908, Barcelona. Pintor dedicat principalment al paisatge i a les escenes marines. La seva obra a l'oli reflecteix una especial atenció a la natura i als paisatges costaners. Josep Navarro i Vives. 1931, Els Serrans. Pintor que va desenvolupar una obra entre la representació de la realitat i l'experimentació abstracta. Una part de la seva producció explora el moviment i les formes geomètriques d'arrel constructivista.